dia, benvinguts i benvingudes totes i tots. Comença les nostres bandes de música, el moment on les bandes de música, les societats musicals són protagonistes en la 99.9 València Ràdio. Este és el programa 1990 i està dedicat a una gran societat musical, a una centenària societat musical, la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. I estem en la seva magnífica seu, on anem a fer el programa en rigorós directe, una societat musical que es va fundar en 1880 i que, bueno, pues està vivint un moment pletòric. I hem de donar les gràcies, perquè este programa ve de la mà d'uns importants patrocinadors i estem encantats de donar la benvinguda, pues, a les següents empreses de la pròpia Olleria: Vital Home, Family Car Supermercados, Últimos Imports, Grupo Inde, Soluciones Ganesha, Catalán Occidente de Seguros, Agència de Juan Miguel Martí i Supermoments, la botiga dels teus personatges favorits en València, Carcaixent i Sagunt. I comencem este programa, evidentment, per el principi, parlant amb el seu president i en el seu director titular, Ramon García Soler. Bon dia, mestre. Bon dia, Claudio. Bueno, i tenim també amb nosaltres, pues, el seu president. Presidents, mestres, senyors Cerdà, com estem? Molt bé, moltes gràcies, Octavio. Gràcies per vindre a la vostra casa i per obrir-nos la vostra casa i per donar-nos la possibilitat de donar a conèixer el passat, el present i sobretot el futur de la vostra societat. Molt bé, moltes gràcies a tu, Octavio. Molt bé. Des de quan està Ramon García Soler al front de la vostra banda sinfònica? Ramon està amb nosaltres des del 2015. Uh-huh. I amb una tasca, pues, jo crec, top, total. Molt bé. I quins són Manolo Cerdà, Micó, president, quins són els reptes que heu assumit des que està al front de la part artística de la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria? El projecte que vam fer en Ramon era un projecte que tenia molt clar. Sobretot, primer, era estabilitzar una mica la banda, right? I a poc a poc formar una cohesió local totalment consistent per a poder afrontar reptes com els que estem afrontant tots els últims anys, com és el tema de gravacions de CDs que he gravat amb el nostre amic Andreu Valor. Uh-huh. I sobretot els tots últims anys que hem decidit ja, pues, una miqueta pegar el bot al tema dels certàmens, i de fet el 2017 vam guanyar el certamen de Porto de Filharmonia d'Ouro, i este any, fa un meset, ho tinguem encara molt recent, el primer premi també en menció d'honor en el certamen de la Sèrie en Tarragona. Mestre Ramon García, tot el que toques se converteix en or. No. és veritat, te conec i t'admire fa molts anys, però és cert que quan arribes a un puesto i hi ha aquest moment d'il·lusió i de tots a una, tot el que toques se converteix en mencions d'honor, en primers premis, i he de donar-te l'enhorabona. Arribar en 2015, el 2017 estaves en el certamen de Filharmonia d'Ouro. Quantes bandes n'hi havia a Portugal competint amb vosaltres? Uf, això sí que eren moltes, eh? Crec que eren 8 i nosaltres 9, si no recordo mal. Sí. Jo tinc l'experiència per altres bandes que guanyar a Portugal no és fàcil. Que normalment si està just se queda el premi en casa. Havia això, m'ho han dit. Sí, bueno, pot ser, no? Sí, en aquesta edició la veritat és que nosaltres vam estar molt bé, la veritat, i també, pues, altres bandes, si no les 8, pues, almenys dos o tres sí que estaven bé, també. Molt bé. Com va ser el treball del primer certamen, del certamen d'Ouro? Això ve d'abans, no? És a dir, així hi ha hagut altres mestres, com Enrique Alborz, i Aurelio, Marcos Gandia, etc., no? Que han anat fent una cosa i ara, pues, ara estem veient, pues, pues, ara s'han tirat avant i ja s'han presentat i han cregut que era, pues, aquest moment adequat. Uh-huh. On la gent corporativament estava socialment més per la labor i també a nivell musical, pues, en els últims anys, pues, ha anat pujant i pots afrontar aquest tipus de coses. La veritat que la preparació del certamen este primer que vam fer en Oporto, uh-huh, va ser molt intensa i també el component del viatge també fa molt, no? A l'hora de la motivació del músic. Per supost. Manolo Cerdà, comencem un poquet també per el principi. Conta'ns un poquet com és la vostra societat, com és la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria, les seues agrupacions artístiques. Volia mencionar una mica, som una societat una miqueta atípica, som una miqueta el poblado d'Astèrix. Així, en la contorna. Nosaltres tinguem, crec que, una manera de treballar una mica diferent.
ja que l'element social és molt important, ja que tot el que es fa es pensa en el col·lectiu, val? I això es fa una mica treballar sempre amb aquest punt de sensibilitat. Jo crec que així no deixaria de fer menció a que tota aquesta manera de treballar es la va inculcar el mestre Liberto Benet, després la vam seguir en Aurelio, en Marcos, perdoneu, i també pues, hem seguit treballant d'aquesta manera amb Pere, amb Enric Alborg i com ara Ramon, quan li vaig fer la menció de si volia vindre a treballar amb nosaltres, li ho havia dit diverses vegades i esta vegada pues, va haver el moment adequat i és que sempre ha tingut ganes de vindre a treballar a aquesta societat perquè tinguem aquest element de treballar sempre amb un objectiu que es queda amb la societat. Val? En això volia fer una miqueta menció pues, a tots els avants passats que ens han inculcat aquestes maneres de treballar i que la música no té sol, és la finalitat d'anar així i passar-se bé i tal. Tinguem que formar a tots els educandos que entren en aquesta escola en una manera de pensar col·lectiva. Val? I això és una mica la manera de treballar que tenim així i que jo en sé molt orgullós. Evidentment, i motius tens, president. A més, estem en una casa preciosa que imagina que serà el fruit del treball de músics, de directius, de l'esforç de tots i totes. Conta'ns un poquet com és la vostra seu. Exactament. Tot el que fem així, el 80% es queda a la societat. Ja sé, tinguem dins de la societat, tinguem l'escola, tenim el cor, tenim la banda jove i tenim la banda. Però el que tinguem clar és que estem així per ajudar-se uns a altres. ¿Vale? Tot el que s'agafa, si depèn de subvencions i de tot, però si hi ha una necessitat imperiosa, com és fer algun arreglo o adelantar altres coses, o comprar instruments que són molt valuosos, es crea un projecte i els diners es destinen per això. Perquè l'única manera de créixer és tirant tots per al mateix costat. Per supost que sí. Sensates paraules d'un president. Quants anys portes de president? Ui, ahir estic mirant jo ara que poso des del 12. 12. Bueno, els meus apunts diuen que 12. Jo crec que més de 3 legislatures ja no poden estar, no? Bueno, depèn. I tocant la trompeta, Manolo? Des de que tenia, bueno, 34 anys ja. Des d'ací volia fer una miqueta menció, bueno, pues, al meu pare, vale, perquè volia donar-li les gràcies perquè estic així, perquè em van apuntar a la música i ha seguit una miqueta la trajectòria de tota la meva família. Bueno, i al final, el que entra a una societat i veu com es treballa i veu com es pensa, avui dia que visquem en una societat tan devoradora, jo crec que la música és l'única cosa més democràtica que n'hi ha. Vale? No, no, tens tota la raó del món. La sala d'assaig ha de ser un lloc de, on puguen estar totes les sensibilitats sense pensar més que la partitura que tenen davant i puguen compartir sense cap problema més que la música i, bueno, i evidentment pues la societat, no? El recolzar i respetar la societat. Ramón García, tienes más frentes abiertos que los americanos, amigo. ¿Qué fue lo que va a ser lo que te va a decir? Che, ahora sí que sí, ahora vas a hacerme el carrer de la Societat d'Escola Musical Santa Cecília. Pues home, va ser, com ho ha dit Manolo, una crida telefònica. Jo li vaig dir, uai, jo ara no puc anar perquè estic en ador i tenia, saps que vaig estar, que vam fer també alguna cosa en la televisió teua i tal, en ador i estava, clar, jo dic, jo, la veritat és que jo ja he comunicat en la banda d'ador pues, que després d'11 anys em passaré l'aniversari també que tenien ells, el 125 aniversari crec que era, vaig dir, ja, pues, a partir de Nadal i tal, d'aquest any 2015, pues, ja... I vaig dir, però, bueno, t'esperem. Em va dir, parlem amb Enrique i que s'espera un poc més, tal, no sé què. I a partir d'ahir, pues, a mi em va, com ha dit ell, em va treure molt, perquè nosaltres, perquè és la meva comarca, era una manera de tornar a la meva comarca. Jo portava, pues, quasi que una dècada fora de la comarca. Jo havia estat en la vila, havia estat en un comtat, havia estat en Benixama, havia estat... I des que vaig deixar l'Aranya que no havia tornat a la vall. I era com una... Ah, mira, ara estic en la vall al 100%, pràcticament. I,
No, la veritat és que va ser molt, molt atractiu. I quan vaig conèixer com era en el perfil, la conjuntura social. En aquest moment pues, va ser que em va pillar que sí que podia vindre i que m'atraïa molt i es van ajustar les coses perquè poguera estar en ells. Claro, després vaig veure que era tot fàcil, així és tot fàcil, així no n'hi ha... És dir, no sé com dir-ho, es parla en molta sinceritat, sense amagar res. Si se diu, se parla, se fa extensible a la directiva, al col·lectiu. No és que es donen per fetes les coses, sinó que si n'hi ha bona voluntat i és un bé comú, pues a veure, pues es trauen els diners d'on siga, és també que tenen al costat el president i es meneja molt en la zona. Hi ha 500 persones. Octavio. President Pro. Vamos allá. I continuem en directe i estem en... No és un saló, és un gran saló d'actes, té hasta un escenari, però normalment ells no donen les coses així. Vamos, és un espai multidisciplinar perfecte pues, per a fer el programa de ràdio, per a poder gaudir d'actuacions, com anem a escoltar el cor, escoltarem també a la banda jove, amb un cor d'escola, i bueno, per supost per a fer entrevistes tan interessants com la que ve a continuació. Estem en el... Bueno, pues primer de tot, Sofía Oviedo, és la directora del cor des de l'any 2018. Hola, bon dia. Bon dia. Què tal és l'experiència de dirigir la coral de la pròpia Societat d'Escola Musical? A mi jo què t'ha de dir? Desvanida, estic, de fer-me càrrec d'este projecte. A més, portes 20 anys ja com a clarinet a la banda. Un any 20 anys com a clarinet en la banda. Enhorabona, enhorabona. I, bueno, i com és l'experiència una coral amateur? És una experiència molt bonica, sobretot. Jo ja havia dirigit corals infantils en Mallorca, però, clar, l'experiència de fer-ho en el teu poble, en amics teus, músics de la banda, és que, com ha dit Manolo, és com una família. Vens i estàs en casa. Llavors, el fet que s'hagin apuntat 30 persones només al cor és un motiu d'orgull perquè la família vol dir que ha crescut en 30 persones. Vull dir, és molt xulo. Tinc companys professors, mon pare, amics meus, és molt xulo. Evidentment hem agafat un repertori, tenint 30 cantaires nous, pues un repertori senzill per començar, per enganxar la gent, que vulgui quedar-se, que disfrute de la música des de una posició de cor, no? Que crec que és una posició molt xula. I a diferència de la banda, que tu per entrar a la banda pues, necessites evidentment un bagatge tècnic, d'estudi, d'uns anys de dedicació a l'instrument antes d'entrar. El cor el que té és que permet que sense coneixements musicals puguis disfrutar de la música al mateix nivell, no? que qualsevol altra agrupació. Perfecte, moltíssimes gràcies, Sofía, i també donem la benvinguda a Isabel García. Ella és la directora. Isabel, bon dia. Bon dia. Encantada de tenir-te en este programa. Directora de l'escola des de fa 10 anys. Sí. O sea, que podem dir que tota la banda pràcticament han sigut, bueno, han estat en l'escola que dirigisses, que supervises. Sí, jo no pensava que feia tants anys, però l'altre dia mirant-me. No. O sea, com a Manolo, que no pensava que estava tant de temps, sí. Bueno, i 27 anys tocant el trombó. Sí. Jo crec que series, pues, no sé, pues, bueno, a lo mejor... 27 anys a la banda, sí. Ah, 27 anys a la banda. Sí, tocant abans. Però toques el trombó, no? Sí. Molt bé. Tampoc n'hi havia massa metall, no?, en aquell moment. No, jo crec que era l'única xica que hi havia. Va ser un poc un espectacle perquè no n'hi havia xiquetes. O sea, que trencaves... Entonces era la xiqueta del trombó. I tocaves, i rompies teixos de cristal. Enhorabona, enhorabona. Bueno, també tenim a Oviedo. Tu eres cantant, formes part del cor i, a més, també músic de la banda des de fa molt de temps. Bon dia. Hola, bon dia. Sí, bueno, formo part de la banda des de fa ja uns quants anys també i res, enguany, bueno, des de setembre vaig començar a formar part també del cor. Molt bé, molt bé. I, bueno, al director de la banda Xove, des de l'any 2014, Xavier Cerdà, bon dia. Bon dia. Bueno, anem a gaudir de la vostra actuació al final del programa. Sí, el que anem a fer és una peça, una xicoteta peça de Francesc Cerdà, compositor d'ací del poble, també molt volgut. I és una cançoneta que es va fer per a la trobada d'escoles en valencià i com enguany ha sigut així una vegada més, doncs, l'hem recuperat i veureu que és una cançó també. Clar que sí, la donem a conèixer perquè forma part de la vostra història, entenc, no?
Sofía, per favor, anem a gaudir de la vostra actuació. Què ens heu preparat? Pues mira, anem a cantar-vos dos trossets de dos peces perquè tenim concert la setmana que ve. Aprofitant la conjuntura hem agafat dos peces que farem en el concert. Una és una oració hebrea que es diu el Hadere, és una oració que canten els hebreus antes d'eixir de viatge perquè, no, perquè Déu els protegisca. I la segona és una, també és una oració africana, en el cas de Gàmbia, i també molt mogudeta, molt marxoseta. Perfecte, l'escoltarem en uns minuts. Però abans anem a conèixer el dia a dia de l'escola. Isabel García, directora des de fa 10 anys, com és l'escola per dins? L'escola, igual que estava dient Sofia antes i Manolo, és com una gran família. Som molts membres de la societat, membres de la banda i altres de fora. I el més important és que quan fem una reunió, un claustre, el que siga, ho parlem tot, no discutim mai, encara que tinguem punts de vista diferents. Es decidís entre tots i no és una dictadura que jo dic el que s'ha de fer, ho decidim entre tots. Molt bé, quants professors hi ha més o menys? 20 professors. 20 professors, enhorabona! I per a donar lliçó a quants educants? Pues 240 que quedem enguany. Jo crec que això mereixís un aplauso. 30 membres de la coral nous, 240 educants, una banda que un banc certament dona por trobar-se en ella i sempre guanya els dos últims certamen. Per favor, s'estan fent molt bé les coses a la Societat d'Escola Musical Santa Cecília i per a tots ells, per a tota aquesta gran família d'esta gran societat, un aplaudiment. Xavier, director de la banda Xove, quina evolució has notat en l'escola i en la banda Xove? Perquè, clar, evidentment, després tots els fruits t'arriben a tu, no? Sí, bueno, jo realment al cap de la direcció, poc de temps, és el meu quart any en cas de la banda Xove, i bueno, la trajectòria és que va renovant-se, no? Són que sempre entren nous i inicien, però realment és una formació bastant estable. No, però sí que hi ha una evolució constant, sempre està enriquint-se, sempre tens una plantilla estable, no? No, no te se desmunta massa, perquè tenim molt d'alumnat, doncs, es manté molt bé. Xavier, estàs content de l'assistència, de la implicació dels teus joves músics? Per supost. Què destacaries? Que és la cosa més bonica, sin detall, que puguis contar-nos, que t'ha emocionat? Sí, bueno, bé, a mi el més important és el comunicar-los, el saber estar, no? El saber estar ahí en una formació, no? El poder fer música junts, és una cosa que és el que ells més els intenten inculcar, no? I crec que ahí sí que estem fent una tasca important. Perfecte. Anna, tu formes també part del cor. Sí. Què destacaries de l'ambient social i de l'ambient de la vessant artística del moment actual del cor de la Societat d'Escola Musical Santa Cecília? Pues, a veure, el cor estava format anteriorment per molta gent major i la veritat és que ara tenim una base de generacions que passa des de menys fins a grans. Tenim una mescla de generacions que hi es porten superbé, s'ho passem superbé i coincideixen de la mateixa edat. Has notat un canvi des que l'any passat se va fer càrrec Sofia? Sí. De fet, bueno, jo no formava part abans, doncs per altres qüestions, però a l'agafador ja tenim amistat amb Sofia i tal, i va dir, bueno, doncs anem a provar i ahí estem. I igual que jo, doncs molta gent. Tenim una coral, bueno, 30 noves incorporacions són moltes. Tenim la coral ja a l'escenari i jo m'imagino que pràcticament tots seran d'esta recent collita, no? Sofia? Sí, no. Evidentment feia falta, no? La gent que ja estava, la gent que té 25 anys l'any que ve de bagatge coral, vull dir, això ha sigut el nucli, evidentment, que ha pogut fer funcionar que 30 persones sense nocions en el camp coral pogueren també acoplar-se també, no? Ja ha sigut aquesta base que ja estava, no? La que ha permès això.
Però mira quina estampa, que xulo, ah que sí? Pues jo crec que anem a rebre-los en un fort aplaudiment i evidentment, pues això, rebem el cor de la Societat d'Escola Musical Sant Francesc de Galleria a la seva directora Sofia Oviedo, que ens interpretaran dos peces, Bonze Alba, una cançó tradicional de Zàmbia, i abans Jaredec, una oració hebrea, que ens ha presentat la pròpia directora, i per favor, per a ells, un fort aplaudiment! Fantàstic, enhorabona, mestra. Gràcies. Enhorabona, un aplaudiment per la mestra. I continuem endavant, és el moment d'acomiadar els invitats. Xavier, enhorabona, dirigir la banda jove, participar en aquest projecte educatiu que té, bueno, pues, més de 200 i pico educats, jo crec que és un projecte molt gran. I tenia molt de futur, que s'està veient la gent que hi ha en totes les agrupacions i que els vientos soplen favorables, no? Sí, sí, així n'esperem. Doncs Xavier Ferrà, esperant la vostra actuació, moltíssimes gràcies per estar. Gràcies. I bueno, i a la directora de l'escola, enhorabona també, Isabel, perquè Isabel García Bataller, perquè estan fent bé les coses, si no tenim, no? Que teníem... Bueno, però teniu molt d'això, teniu, bueno, dansa, ioga, teatre juvenil. Conta'ns un poquet molt ràpidament. Sí, tenim una molta banda de 5 instruments que hi ha a l'escola, que són més a la banda, de bé, percussió, sigui guitarra clàssica, moderna, elèctrica, cant lírica, cant de jazz, dansa... Tenim molta oferta. Molt bé, no? I ha quedat tot a la realitat de lo que la societat demana, no? És una manera també de nosaltres, perquè dansa,
quasi moltes vegades participa en companyia dels instruments, en companyia de la banda, si cal, instruments de corda, també hem fet enguany una orquesteta, tenim també cello, que ja feia anys que no s'apuntava ningú. Molt bé, molt bé. Poc a poc anem creixent. No, en aquests que no, en aquests que més. Pues enhorabona, enhorabona Isabel per la teva aportació al front de l'Escola de Música, que és evidentment fonamental per al futur de la societat. Enhorabona. Gràcies. Anem a fer una xicoteta pausa i anem a continuar. Bueno, pues parlant de, anem a fer una mirada enrere, de parlar en els presidents, en gent que, bueno, que ha dedicat molt del seu temps, des de fa molt de temps, a engrandir esta gran societat musical, que és la Societat d'Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria, que era en apenas 2 minutes. Vamos allá. Arriba el moment de parlar, de mirar enrere, de parlar en els presidents, de parlar en el soci número 1 d'estas de Gana Societat Musical. Però abans de tot jo vull dedicar un record a una persona que ha dedicat anys i anys i anys a, pues eso, a recopilar i a dedicar el seu temps particular en, bueno, pues en escriure moltíssimes cròniques, de fer moltíssimes cròniques també pues en premsa escrita, com el Diari de les Províncies o en Ràdio Popular, i que tot allò va acabar en un llibre que se dedica, que se titula 125 anys fent música, un llibre que va escriure pues, una persona que jo estime molt, que és Pepe Aparici, on se recopilen en 408 pàgines pues, 300 fotografies en blanc i negre a color, cròniques de programes, de programes de mano de la banda, articles que havia escrit sobre la música en els llibres de festes, col·laboracions, entrevistes... Bueno, pues anem a escoltar. Pepe Aparici avui no pot estar amb nosaltres, però sí que ens ha deixat una xicoteta entrevista, està evidentment editada perquè estem en directe, però volem que siga ell mateix que ens conte com va recopilar este llibre que en 408 pàgines van, bueno, pues sintetitzar més de 125 anys de música. En tots vostès, Pepe Aparici. Mis crónicas como corresponsal de Radio Popular de las Provincias me animan a hacer un libro sobre la ley de Santa Cecilia de la Luz. Aunque hay antecedentes antes de 1880 sobre la existencia de bandas de música hoy día, no es hasta 1880 cuando se constituye la sociedad. Sería en 1881, cuando en la festividad de San Antonio, cuando por primera vez sale a la calle. En 1968 la banda cuenta con 130 músicos. En aquellos años la banda se dedicaba a conciertos en los que se destacaban los de Semana Santa, los de música cristera y los de la fiesta su patrona, también las procesiones y pasacalles y las fiestas de moros y cristianos locales y de Alcoy y otros todos. Principalmente dirigida por Dionisio Piedro, quien algún otro director anterior se conquistaron 11 premios en diferentes certámenes. La edad no perdona y don Dionisio se jubila. Se hace cargo de la banda don Liberto Benet Martínez, profesor de la Orquesta Municipal de Valencia y que años antes había sido músico de la banda de Lodería. La juventud del nuevo director hizo la renovación de la banda, introduciendo por primera vez la incorporación de la mujer. El sexto concurso de bandas civiles se celebra en Lodería con un ambiente de fiesta musical. Conmemorar el centenario de la banda 1880-1980, se edita un disco de música festera. El 4 de agosto es el estreno del himno de la fiesta compuesta por Paco Cerdán. El 5 de agosto muere Liberto Benet. A partir de entonces, actualmente se celebra un festival en su nombre. Bajo la dirección de Marcos Mompó se hicieron los actos programados de todos los años. En el 6 de agosto de 1993, la SEM visita Austria y un año después Bratislava. El 8 de abril del 96, presentación del cor de la Escola Musical, dirigido por Moisés Parejo. El 24 de noviembre, despedida de Marcos Mompó y presentación de Aurelio Chorro como nuevo director.
el 30 de marzo Paco Cerdà compone el Gosset Pepet para el Festival de las Escuelas en Valencia. El 17 del 7, clausura del primer curso internacional de música Villa de Bovería. El 6 de febrero del 2004, muere sin poder ver su recién creado concurso de música pesquera. Bueno, eren paraules de Pepe Aparici, que ha sigut el cronista i el que ha estat recopilant i donant resó de cadascú dels vostres concerts. Jo crec que mereix un aplaudiment i que serveix per acomiadar a Pepe. Que impressionat per el que tinc davant i al voltant meu, pues és història viva de la Societat Escola de Música Santa Cecília de l'Olleria. Rafael Borràs, president en l'any 79. Bon dia. Bon dia. Ja que parlem al micro, per favor, bueno. Proper. Bon dia. Sí. Bueno, vostè estaria així, quasi, quasi... Bueno, els presidents, vull dir. Però en l'any 1979 te començares la... La presidència, sí. Però anterior vaig estar també en vicepresidència. I és quan vam fer la transició eixa de... Vosaltres i tots estàvem fent la transició, tota Espanya estava fent la transició. La generació de vosaltres que treballarem molt perquè hi haguera una transició tant política com així cultural, no? I vam viure aquests moments molt entusiasmats perquè el temps ho mereixia. O sigui, que va extingir la banda municipal i teníem que continuar-se d'una forma o altra. I allí pues, ens posarem a treballar un grup de persones que indudablement pues, serem quasi tots vinculats a la banda de música. La música i molt altruistes, per cert, també, per poder formar el que vam sembrar en tots estem recollint avui. M'entén. O sigui que... No, i m'imagino que serien uns anys... Emocionat, saps? No, per supost. Sí. Un record, el més bonic, no anem a entrar en coses, evidentment, no, dificultoses. No, per supost. El millor record que tinga vostè d'aquests anys en el qual sí. era president de la societat. Eren molts, perquè jo, cosa a cosa, en Liberto Benet, però treballarem, anarem molt de peria a buscar coses que feien falta, com per exemple professors i de més. Ell volia fer així un conservatori. Me'n recordo d'aquell entonces que quan es feia el local este, ell volia que es feia un conservatori. Entonces, pues, treballar prou per a poder aconseguir això, que desgraciadament no es va poder aconseguir, però és igual, es van crear unes bases, que és el que he dit abans, que de aquestes bases pues, estem recollint ara un bon premi. Un premi que, de continuació d'esta banda, que ha anat sempre, com en termes musicals de Déu, en creixendo, no? Ha anat en creixendo i estem molt contents i satisfets. Per supost. Per haver lograt això. Per supost. Rafael Borràs era president de l'any 79 fins 1983. Donem també la benvinguda a José Chaffer. Bon dia. Bon dia. Bueno, doncs també dels pilars de història viva de la Societat Escola Musical. Conta'ns un poquet la seva experiència, els seus anys com a màxim responsable de l'entitat. Pues sí, jo és que pràcticament arrastrava la música des de l'any 57 que vaig entrar a l'Educando. Vaig passar la transició que diu Rafael, també estava fent part de la Junta. Els deures que va costar molt. Va haver també una ruptura en la part social, perquè això antigament, que està ahí, que diu que és el socio número 1, antes era una massa social la que sustentava tota l'entitat. Va haver un momentet que, no guardant la mateixa línia, la musicalitat demanava més que el que donava la massa social, i entonces van tindre que deslligar-se un poquet i es va quedar ja pràcticament tota la gent de la música suportant i guiant la massa de les escoles musicals de Sicília. Es va aconseguir el local este que tinguem actualment a base de els músics tindre que treballar sense cobrar, que era l'única manera econòmicament de poder fer front a tot aquest canvi. Vam canviar l'instrumental també, perquè
no era compatible per poder anar a fer la música per ahir a competir en les demás societats. I, francament, va ser una experiència, al final, molt gratificant de veure el resultat final on vam arribar. Perquè vam passar uns anys, des dels anys 80, 79 a 85, de premis, certàmens, en fi, coses que eren impensables en un moment donat, que ho vam aconseguir, i això va ser també fonamental perquè tot continuarà avant. Orgullós del moment actual? Molt, sí, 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 per supost. Veuré que la cosa ha anat a més, això és un orgull, això ho has de sentir i ho has de passar. Per suposo. El que més m'agrada és que tot esteu encara al voltant de la societat. Donem la benvinguda al següent convidat que tenim en aquesta taula. També va ser president del 99 al 2003, però també va ser vicepresident, arxiver, un home que sempre està tret. Bon dia. Jo vaig fer de tot. Bueno, en les societats passa molt sovint. Sí, però a vegades no estan acostumats a que el president ho faci de tot, en altres societats. M'agrada molt, quan veig un president portant el camió de la percussió, dic que està més bo. Evidentment, a banda de tot el que és la representació, doncs ja hi ha que fer el que faci falta. Com recordes els teus anys? La veritat és que ara al cap dels anys que no estic així, recordo que jo vaig plegar així i no sabia ni on estava el musical. Ho vaig dir requindicat. Perquè jo volia sempre tocar el tabal. I vaig dir que no, està en tal puesto musical. I ara, en aquests moments, la veritat és que em sento orgullós de... És una cosa que t'atrapa, que ja no pots soltar. Encara que no estigues, i a més, he deixat molts amics que em comenten coses i em pregunten, i la veritat és que és molt, molt interessant, molt agraït. El teu millor moment, el teu millor record? Les amistats que tens d'ací. Això és incomptable. Després n'hi ha moments bons, moments dolents, però dolents s'obliden. I la feina que fas, perquè realment si, igual que ells, o a Paco, mos haguem de pagar les hores que he fet ací, no tindrem prou diners. Evidentment. Ho parlava l'altre dia la nova presidenta de la Federació, la importància del voluntarisme i del voluntariat, no només dels músics, sinó també de tota la gent que forma part de les biblioteques. És que el vostre ha sigut una carrera de testigos, o sigui, aneu uno darrere l'altre agarrant el testigo i sumant, i sumant, i sumant. I viatges, i cotxe, i per ací, per aquella, el que feia falta. A més, jo quan no soc músic, raro, jo diria que era música... Que no trobaràs el tabal? Sí, però al final el mestre que es penja. No, jo diria que era música administrativa. Molt bé, molt bé. Estàs content ara que veus el moment actual i de tot el temps que has dedicat? Hi ha fetes que no venia i la veritat és que ho han assegut molt i molt bé. Orgullós del temps que has dedicat a aquesta tradició. Molt bé. Doncs continuem en aquesta taula i arribem a, jo crec que un dels moments més especials. El soci número 1. Don Pepe Vidal, bon dia. Hola, bon dia. Quants anys? Des de l'any 18... Parli del micro, per favor, és molt important. Des de l'any 18, o sigui, quan tenia... De l'any 18 no. Quan tenia 18 anys, resulta que per qüestió del treball i de totes les feines que havien entonces, doncs no tenien temps per estudiar. Jo vaig començar l'ensenyança del 8 al 9. Em donaren el requinto i després em donaren el clarinet. Un clarinet que avui ja no el veig, que és un clarinet de 13 claus. Això és una meravella. Això hi ha que veure-lo per estar al costat d'ell. I en fi, als 18 anys ja em vaig posar socio i ha sigut aixina, aixina i d'aquesta manera. I quan no m'han volgut cobrar, doncs ha vingut ací a l'oficina per continuar sent soci, fins que ha arribat aquest moment, que és un orgull i una satisfacció per a mi. Ara, als 85 anys que aquesta setmana els ha complit... Enhorabona, un aplaudiment! Bravo! I, en fi, estic molt orgullós d'aquesta banda,
d'este president, d'este compositor, d'este mestre que ha fet algo Don Ramon, ha sigut algo meravellós i és el que mos ha donat aire, el que veus que la banda cada dia va més. I cada dia, pues, uno quan ja té l'edat que té, es sent més orgullós quan es posa així davant de la butaca i està veient a la banda a tocar i a Don Ramon ahí en les seues figuretes i les seues coses donant les entrades dels clarinets, les trompetes, el bombardino, els carpaixos, la percussió, en fi, a tot el món. És algo que a uno en aquest moment no es pot recordar perquè li fa llets, però plorar d'alegria. Clar que sí. D'alegria. Clar que sí. Enhorabona, Pepe Vidal, per això tota la teva vida, pues, escoltant la banda i recordar-la com a soci número 1. Bueno, tinc que dir-li que als 26 anys vam formar una rondalleta. Molt bé. Una rondalleta. I després, quan ja vam jubilar, vaig tindre la percussió, que tenia de mestre a Javi, que el teníem així davant. Ha plegat? Ha plegat. No ha pogut més perquè, vamos... No, però perquè està vostè en la joventut, ja arribarà, ja arribarà. No es preocupe, no és perquè hi ha temps, que encara no pensem jubilar-lo. La voluntat la tinc ahí i voldria plegar a molts puestos. Molt bé. Però... Pues moltes gràcies, senyor Vidal, moltes gràcies. Jo vull donar la benvinguda també, ho hem deixat per al final, però perquè és una persona que porta, jo crec que vora 45 anys a la banda, no? Paco Oviedo, bon dia. Hola, bon dia. Mestre de mestres, professor de conservatori, ha sigut president del 98 al 2007, però tu has estat sempre així. Sempre, la veritat és que sí. 44 anys? Sí. Com ha canviat la banda? Pues molt, s'ha canviat molt, perquè ha anat evolucionant cada vegada més, com és normal i com deu de ser, i molt bé, ara està en un moment molt bo, molt bo, gràcies al director que tenim, que estem tots molt contents, i bueno, la gent està molt còmoda en ell i això fa que funcioni tot. Jo crec que la societat va molt bé, la vessant artística per part del director, però ahí està també, pues eso, Isabel García en l'escola, Xavier Cerdà en la banda jove, Sofia Oviedo en el cor, en fi, fent un equip molt bo, no? Jo crec que hi ha que destacar molt la tasca de l'escola de música, el que és l'escola. Jo com soc profe, no tinc que dir. La societat de l'escola no té futur. Perquè si l'escola no funciona, la banda és impossible que funcioni. Llavors, la tasca que es fa a l'escola és molt important. I bueno, estem volcats ahí. I des de la teua experiència de quasi 3 dècades com a docent de la Conselleria de Música, creus que es va en la bona direcció? L'ensenyament de l'escola? A veure, sí, l'ensenyament de l'escola jo crec que sí. Es dona un bon nivell i crec que està molt bé. El que passa és que jo crec que sí que les entitats, els governs, jo crec que sí que haurien d'apoyar molt més a les escoles de música. Jo crec que això no es valora molt. Estic parlant en general, estic amb tu. Perquè tinguem un tresor ahir i jo crec que no es cuida lo suficient. És un model que està copiant-se en països i en altres llocs d'Espanya i que sigui com... passa el que passa, continuem... Continua, exactament. Que com la gent fa que el motoret funcione, doncs no... Hi ha ajudes, però jo crec que la música... Ajudes que no arriben al mínim, que tarden 2 anys en res. Aprendre música és car. És car perquè tu tens un professor particular. Clar, no sé, tu te'n vas al gimnàs i si estàs en una classe col·lectiva, doncs bé, això et pot resultar molt barat, però si tu vols un coach, un coach particular que vagi al teu costat per dir-te què és el que has de fer, això és car, veritat. Per suposo. Això és el que passa amb la música. Llavors, per això fa falta molt més recolzament, perquè és així, està fent-se una tasca molt gran, però a costa del professorat. Clar que sí, clar que sí. Jo crec que és així. Ha canviat molt la banda des que ton pare també era president. Sí, bueno, m'ha recordat molt de mon pare perquè justament avui fa 6 mesos que va faltar i després m'ha recordat molt d'ell. Ell ha treballat molt per la banda, sempre ha fet molt. L'època de Liberto Benet, bueno, després en Jaffer i
van treballar molt i van fer molt per la societat. Mm-hmm. Bueno, pues per a tots ells, per a Paco Oviedo pare, per a Paco Oviedo fill, per a José Chafer, per a Nazarí Ballà, per a Rafael Borràs i per a Pepe Vidal, jo crec que hem d'acomiadar-los en un aplauso que siga tan proper que puguen sentir l'agraïment que té tota la societat per tots els anys que han dedicat a... Bueno, pues espentar esta gran entitat, que és la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. Un aplaudiment per a ells. Els meus amics, un pas doble de Francesc Cerdà, bueno, pues, està dins del CD Reixida, jo crec que és una gravació de l'any 1995, però bueno, pues, és una peça que forma part de la història d'aquesta gran entitat, les contem a continuació. Els meus amics. Bravo! Bravo! És a dir, en història viva de la Societat d'Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. Però un altre patrimoni que té aquesta gran entitat són els seus professionals. Són gent que comença com vosaltres, estudiar així, però que avui en dia bueno, pues ja són coneguts professors, intèrpretes en bandes i orquestres i conservatoris de la Comunitat Valenciana, inclús en orquestres per tota Espanya, o com és el cas que tenim, que ha 15 anys ha estat pues, en exercint de catedràtic de composició en el Conservatori Superior de Música de Múrcia. Anem a presentar-los. És un valor intangible que té la vostra entitat i que dona aquest punt de qualitat quan arriben els esdeveniments més importants. Bueno, i són, ja anem a presentar-les. Bueno, pues, el primer de tot, Eva García, clarinet. Com estàs? Bon dia, encantat. Molt bé, molt de gust estar així. Portes una carrera artística molt interessant en el suet piano. Conta'ns un poquet tot allò que fas. A la teva germana, que anem a conèixer ara immediatament, però en este grup, per favor. Sí, doncs pues jo tinc que destacar que vaig començar estudiant així a l'escola i no puc deixar de nombrar el que em va encaminar així, que era el meu avi, que en aquell temps estava de conserge així en el centre musical. I ell és el que ha fet que pense que la meva germana vol com nosaltres fem un dia on estem. I sí que quan he de destacar alguna cosa de la meva carrera musical, sempre recordo molt, molta estima els anys que vam formar ella i jo, junt a un altre pianista local, Joan Llorinyana, un grup i vam fer bastants concerts a tot de la Comunitat Valenciana. Intentese, bueno, continua, perdona, Eva. No, per favor, no volia tallar. I això és una de les coses més gratificants que puc destacar de la meva carrera com a músic. Molt bé, donem la benvinguda també a la teva germana Soraya. Soraya, bon dia. Bueno, si la teva germana està de 22, tu portes 28 anys en la banda, no? Sí, exacte, des que tinc 10 anys formo part de la societat i, bueno, de ben xicoteta, la meva rutina sempre ha sigut anar a l'escola, de l'escola musical, del musical a casa i de casa a l'escola, i així no tots els dies. I avui en dia, pues, la veritat és que quan tinc un plan sempre tinc el musical, o bé tinc algun concert o tinguem algun esdeveniment, però això, sempre tinc així tracaleo. I quan la meva germana, pues res, destaque que estic així gràcies a m'abuelo, que hi va ser el que des de ben xicotetes pues, mos va portar, i quan arribàvem a casa s'assentava al nostre costat i mos dia, ale va, toca aquest trosset, toca l'altre, torna a repetir que no te sirve. I això, i res, després també, quan tocaven ella, amb el duet, pues això, era molt xulo,
poder fer coses juntes, perquè jo no sé si serà per ser germanes, però quasi que sense donar-se una entrada, entrarem juntes alhora, no sé, serà la química de la sang. I després, pues, en la banda també hem fet algun concert de les dues juntes com a solistes i la veritat que està molt xulo. Molt bé. En els anys més complicats professionalment, trobàveu temps per a poder estar en la banda quan arribava el moment important, encara els concerts i demés? O... Bueno, ha sigut difícil, perquè clar, quan estàs estudiant, pues, són les hores de l'institut o les hores del conservatori, després exàmens i tal, però sempre han tingut un momentet per dir, anem a la banda, ens despegem de l'altre, fem un rat de música i som així més, un poc més feliços. Jo penso que sempre hem intentat complir dintre de lo que s'ha pogut en els assajos de la banda o de no deixar temporades llargues d'assistir, perquè també som conscient que podem ser professionals, però el professional també és, penso, com una cosa més individual, però la banda és un grup i per a formar part d'un grup i que aquest grup funcione, penso que hi ha que estar ahí, dins del grup i assajar i fer que les coses vagin en tots. Clar que sí. Jo m'imagino que seria molt complicat quan Héctor Gómez, pues, no, se va fer el superior a Alemanya i és fagotista. Héctor, bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Jo m'imagino que quan estaves estudiant a Alemanya, pues, seria difícil, no?, mantenir el contacte amb la societat, però evidentment no t'has despegat, no?, quan t'has tornat... No, a veure, això sempre és complicat quan estàs a l'estranger, perquè la veritat és que no pots vindre tu tots els caps de setmana, sí, lògicament a la banda, però bueno, però sempre hem estat en contacte quan la banda ha anat a algun lloc com a França, i també sempre hem pogut anar, per tant, ha estat tot molt bé. Participes en... toques en diverses orquestres, com és el teu present professional? La veritat és que després d'haver estat en Alemanya sí que al tornar a casa sí que m'estic centrant més en el que és el tema de secundària, de professor de secundària, que era. Encara que sempre, pues, sí que és veritat que van eixir projectes tant de quinteix de vent i orquestres, però sobretot ara estem centrant-se en aquest aspecte perquè no és molt fàcil així. El tema de l'orquestra no és tan molt fàcil i no eixen moltes places, això dificulta que la gent jove sobretot pugui poder accedir a aquests llocs de feina. Des de la teva experiència d'altres països com Alemanya, veus que hi ha oportunitats com en altres països europeus o Espanya és diferent un poquet? I anem un poquet enrere en estos... A veure, jo per no comparar, la idea no és comparar, perquè la veritat que Alemanya té una tradició que per exemple no té Espanya en general, però la comunitat valenciana sí que ho té. Però jo no crec que sigui cosa més que hi hagi més feina, perquè jo crec que allà és més complicat, hi ha molta més competència. Sí que la veritat és que, així com ha dit antes el Paco, l'expresident, sí que així no s'està favorint tant com deuria, és el que jo crec. Perquè en Alemanya sí que hi ha moltes subvencions, hi ha molta gent de l'àmbit privat també que aposta per la música, i així això no passa. I pues, dificulta, la veritat, que bastant el tema este. Pues, gràcies, i bueno, estic encantat que estigueu així, perquè això vol dir que esteu a la casa on entrareu un dia de la mà del vostre abuelo, com heu contat, bueno, pues, i gràcies a les lliçons i a l'acadèmia que us van donar així, esteu el dia treballant i bueno, sou professionals gràcies a, bueno, pues, a aquesta societat, no? Jo crec que és molt important i que continuï. Bueno, evidentment tot el món conec el curs internacional de música Vila de l'Olivia, el CIMBO, el clàssic CIMBO que du endavant des de la seva fundació José Chafa. José Chafa, bon dia. Bueno, estàvem parlant de que tu has estat 15 anys exercint la càtedra del Conservatori Superior de Música de l'Olivia. Sí, fins el curs passat he estat allí com a la càtedra i ara doncs, bueno, estic així a prop de casa, al conservatori, perquè hi ha gent. Enhorabona. I l'any que ve, molta gent que ho sap, però és que no ho saben, doncs, tinc la com a destinació definitiva a Ontinyent. I, doncs, bueno, content, no?, després de quasi 20 anys, no sé, doncs, estar així a casa. Molt bé. Has aconseguit mantindre, jo sé que sí, però la vinculació i esa... Has aconseguit col·laborant amb la teva societat? Sí, jo crec que mai m'ha desvinculat. Sí que és veritat que quan hi ha... quan tens feina i jo, pues, no sé si és bonic o trist, però el 90% de la feina extra del conservatori pues, la faig fora d'Espanya. No? Entonces, clar, quan tens projectes o tens algun viatge, pues, algun concert sí que no he tingut que perdre, no? per feina, perquè tens que assistir a algun congrés o alguna cosa, però
però ells saben que poden comptar amb mi, jo si no tinc ni una cosa, els concerts, crec que hem afegat molt, molt poquíssim, no? En tots aquests anys. Això té molt de mèrit, això té molt de mèrit. Bueno, perquè estem parlant d'una persona que té dos medalles de plata en el Global Music Award de Califòrnia, és a dir, que les teves gravacions discogràfiques es punten i són reconegudes en tot el món i bueno, i els compromisos per tot l'estat i... Són com... tinc dos xiquets i els dos discos són com els altres dos xiquets menuts, no? És molt d'esforç perquè, com comentàvem abans fora d'antena, és molt difícil, no? Les ajudes de les institucions, tirar endavant aquests projectes. Més, bueno, el camí que he seguit és un poc d'encomanar música, bueno, de certa avantguàrdia per a estrenar en diferents congressos que estic assistint, i sempre tracte també d'encarregar obres a compositors d'ací, no? del nostre voltant. De fet, en el pròxim mes vaig gravar un nou disc a Polònia i gravaré una peça del mestre Ramon, una altra peça del mestre Saúl Gómez, i compositors d'ací de la Terra, que ens tenen gran amistat, i estic molt il·lusionat. No? Perfecte. Quants discos tens? Tinc dos i te'ls he portat. Sí, sí. Espírit i textures. Sí, ostres, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Ostres, estic. Un copio d'ells. I si anem per la ràdio, però vamos, en quant no tinguem un programa especial, te demanaré que me recomanes un parell de peces perquè puguen... Són diferents, perquè el primer és, bàsicament, per el trompet i piano, i el segon ja és en orgue i hi ha música de banda, hi ha tres peces de... música de banda, que segur que... Ens agradaria fer un streaming perquè pugueu veure la primera fila que tenim de públic en aquests moments, en aquest saló d'actes tan impressionant que té la Societat d'Escola Musical Santa Cecília de Bogeria. Jo m'imagino que l'edat mitjana de tots els que tenim en la primera fila, que són 10 o 12, doncs no arribarà als 5 anys. Què els agradaria dir, anem a parlar tots, ja no hi ha torn de paraula, als seus pares i a aquest futur, a aquests xiquets? Què n'hi hauria que dir-los? Bueno, jo com a mare que soc, també el meu fill està aprenent música i anime a aquests xiquets a que continuen així perquè, a part de fer música, pues, van a crear una gran família entre ells. Molt bé. Héctor. Jo penso el mateix que comentes, Soraya, que gràcies a que existeix això que hi ha aquí, que s'hi demana. Gràcies a això jo estic així, també sobretot la feina que vam fer de la gent jo i que això vam continuar estudiant, que actualment, gràcies a això, la banda també està com està. Jo crec que per això, i a part d'aquesta demostració científicament i demés que la música ajuda per a tot, per tot això jo crec que sí que hauria de continuar estudiant tots els xiquets. Què va? Jo, per supost, els animo a continuar perquè, a banda de passar-ho bé estudiant música, penso que la música fa millors persones i això sempre és bo. Com han fet referència a la família, jo assistiré gent, fills, pares, dones, que dins de la mateixa societat, no? Jo recordo ara, quan tenen menuts com ells, vindre a jugar, avui Manolo, que ha parlat abans, que Lluís, el president de la societat, nosaltres així hem fet carrer les escales amunt i avall el que no està escrit, no? És a dir, que és una cosa que és part de la família, no? Veure això, el canvi de generacions, i després aquests joves són els que van a continuar en la societat endavant, no? Perquè la generació va canviant, va renovant-se, i és la sàvia nova, no? Que ens donarà molts èxits i alegries. Bueno, pues lo tradicional sería acomiadar a estos profesionales de un aplauso, pero yo creo que el aplauso es para toda la sociedad. Muchísimas gracias, Eva, Soraya, Héctor, mestre Schaffer. Bueno, muchísimas gracias, pero sobre todo a este futuro que tenemos así, que, bueno, que garantiza que la sociedad, Escola Musical Santa Cecília de Bogeria, tiene un gran presente, un magnífico plantel de profesionales, pero sobre todo, un molt de futuro. Un aplauso para ellos, por favor. Menos d'un mes, la banda sinfònica, sota la batuta del mestre Ramon García Soler, participava en el certamen de la Sénia, un certamen internacional de molt d'arriba.
primer premi absolut per a la banda sinfònica de la Societat d'Escola Musical Santa Cecília de Gandia. I bueno, pues una de les peces interpretades va ser Mutanza, no la podrem escoltar sencera, però estos són els primers moments d'esta impressionant obra que segur que va, bueno, pues, a inclinar la balança i a decidir el jurat en otorgar el primer premi absolut per a esta gran societat musical que és la Santa Cecília de l'Olleria. És una llar Mutanzas, Sinfòniques, Variacions de Gin, Curno. Tres y dentro. Esta semana, siguiendo con la actualidad que cada semana les acercamos de Bankia Escolta Valencia, pues dos importantes novedades. Una, ya es público el calendario de conciertos del segundo ciclo de conciertos de orquestas Bankia de la Comunidad Valenciana. Algunos ya han pasado, como el de la Sociedad Musical de Segorbe, de la Orquesta Casino Musical de Godella, o dos que se celebran tanto hoy como mañana, las dos sociedades musicales de Cullera. Bueno, pues en diferentes webs y en la web de Bankia escoltavalencia.es pueden conocer las fechas, los programas de los conciertos que tienen prevista las respectivas orquestas amateurs de la PA de San Juan de Alicante, de la Ateneo Musical Banda Primitiva de Llíria, de la Orquesta de la Primitiva Setavense, de la Primitiva de Rafael Buñol, de la Ateneo Musical Escola Cantor de la Vall d'Uixó, de la Societat Musical de Duralla, la Artesana de Catarroja o la Unión Musical de Aragoas. Bankia apoyando ese movimiento orquestal amateurs que hay en nuestra comunidad valenciana con el concurso de orquestas, con el ciclo de conciertos de orquestas Bankia y también con ese festival de orquestas que permitirá que agrupaciones amateurs puedan ofrecernos su música en auditorios tan emblemáticos como el Teatro Romano de Sagunto o el propio Palau Altea. Bankia Escolta Valencia es el patrocinio más importante que lleva adelante la entidad financiera en toda España. El apoyo a las sociedades musicales valencianas en la comunidad valenciana. Música con Octavio Hernández Polín. 99.9 Valencia Radio. Y continuem en la següent taula, en els següents convidats, pues tenim de tot. Tenim, bueno, pues tenim persones molt joves, però amb molta experiència en la banda, com Vanessa Vidal. Vanessa, bon dia. Bon dia. Quants anys portes tocant la trompa? Pues la trompa me porte 15. Lo que la banda en porte 25, perquè abans d'estar en la trompa tocava la trompeta. Uh-huh. I això em va vindre de la família, des de aquí. El pare de Manolo tocava la trompeta, Manolo la trompeta, i jo vaig heretar també la trompeta. Però sí que esta gent de la banda, la meva germana tocava la trompa, i és un instrument que sempre m'ha agradat. I per això vaig decidir fer el canvi, farà uns 15 anys, la trompeta a la trompa. Això no és fàcil. No. Ja com portes 10 anys tocant un instrument. Així és, així és. Molt bé. Quants famílies tens? Els divendres al teu voltant tens l'assaig? Pues en tinc moltíssims. Estic rodejada de darrere, tinc a Manolo, en la trompeta, també tinc més darrere a Javi en el timbal, però ja no sols això, és a dir, ja no es queda ahí la tradició familiar, sinó que a part tenim tots els nostres fills que també estan, formen part de la Societat d'Escola Musical. És a dir, així per exemple tenim a tres, tenim a Aina i a Duna, que cantarà el nou CPP, a continuació també està l'Èxit en la trompeta, i no deixar-me el meu fill, que en dos anys i mig que té, ja fa un any que ve música, des que té un any. Què aporta? Des de la teva experiència d'un quart de segle tocant i formant part, què aporta la música i formar part d'una societat musical amb xiquets? La música, al final, jo crec que a tots els que estem ací ens forma com a persones. Jo no hi ha cap moment que no recorde la música o la societat o els meus amics, al final, són tots els que estan aquí ací en la banda. És a dir, jo crec que és superimportant veure que dona igual que estigui Rafael en la seva edat, o Vicent, que no puc vindre avui també, que també té els seus anys, o per exemple puc estar a Màlex, que també és una persona molt jove. Tot el món així jo crec que és una gran família i que tots junts arribar a fer coses tan importants com per exemple arribar a guanyar certàmens. Uh-huh. Bueno, doncs pues m'acabes de presentar el següent participant en esta tertúlia, Rafael Blasco. Mestre, bon dia. Parli-li per favor al micròfon i l'escoltarem millor. Vostè tocava el clarinet. Toca el clarinet. Molt bé, molt bé. I tocava des de quina època?
Jo vaig entrar a la banda en novembre del 59 fins al 79. I per cosa que feia, doncs vaig deixar la banda. El 2011 vaig jubilar, vaig estar un any i mig a la banda de Bellús i després vaig tornar a la, que és la meva banda. Continuen aquí? Sí, sí. I com ha canviat la banda? Que dura per suport, per suport. Com ha canviat la banda de 59 ara? Oh, canviat per veritat, però a millor, no? Molt bé. Però si disfruten, jo vinc a dir, disfruten, no tinc altra afició més que això. Jo volia donar-li l'enhorabona, perquè en els repertoris que toquen ara les bandes sinfòniques, m'imagino que haurà tingut vostè que posar-se al dia. Jo toco tots els dies, encara. Molt bé. Mantindre un amic igual. Jo crec que mereix un aplauso, no? Com ha canviat la banda? Com seria el seu missatge? És totalment diferent. Estes i tot és una altra cosa. És que no sé com explicar-ho, però és... una altra cosa, però molt millor. Entonces, en els millors que havien, pues, lo que sea, tenia molta importància. Vinia més millors, es fan les coses millor. Molt bé, pues ara, pues, després de les paraules de Rafael Blasco, tocant el clarinet des de l'any 1959, pues ara anem a rebre una família lluny, aquí és el veterano. Bueno, la història comença per contar el pare, Àlex Álvarez Pastor, bon dia. Ah, no, Martínez, no, Martínez, Martínez, disculpa. Àlex, conta'ns un poquet d'on vos ve la tradició familiar, la tradició de la música en la família. Qui comença? Pues, tradició familiar, la veritat és que n'hi havia poc, perquè tinguem, per part de ma mare i de mon pare, tinguem un músic per cada part de la família. Però nosaltres mai mos havia tirat, excepte quan vaig començar a ser ja adolescent i en companyia del nostre president i amic i company a la fila Pirates, ell no n'hi havia moment que no trobara per agarrar la trompeta i fer-nos una tocateta. Entonces jo, curiosament, l'acompanyava en la percussió. Em servia una safa, una cubitera, dos culleres, dalt d'una taula o fora, pues mos organitzem la festeta. Quan em va agarrar de deberes? Pues quan va entrar la meva filla a la banda. Entonces vaig dir, hòstia, això és el moment ara d'entrar i entrar. La teva filla Aida que toca? La flauta travessera. Molt bé. I quan entrarà la teva filla, digues, ara és el moment. I apuntar-me a l'escola. I agarraràs la tomba. I agarraràs la tomba. Molt bé. I Àlex Álvarez Pastor, el trompí, tu també, trompista, no? Jo també. Molt bé. I com va ser, si mon pare l'agarra jo també, qui començava abans? Va començar abans mon pare, però ell es va apuntar el primer i com jo sempre li dia deixa'm-me tocar-la un poc i al final em vaig acabar apuntant. Molt bé. I ara esteu els dos en la banda gran ja? Sí. Perfecte. Compartiu faristol o com està el tema? Depèn, a voltes. Bueno, pues, una família que sí que teniu antecedents musicals, però que en aquests moments, els divendres, a casa queda la teva dona. Vamos, els dos fills. Solete, vive tranquil·la, que diu que es queda. Molt bé. Àlex, com veus la banda des de la teua joventut? Tu que arribes, tu acabes d'arribar. Jo sempre m'ho passo molt bé aquí. És una gran família. Molt bé. Àlex, has participat en certàmens, estigues a la Sènia... Sí. Què tal l'experiència? Molt xula. Àlex, pare, tu també estigueres? També, també. Molt bé, des de la teva experiència de persona un poquet més major, com veus el que se viu dins d'una societat musical? Pues me vaig donar compte de tot el que estan dient tots els companys que parlen a la taula, que diuen que és com una família, i me vaig donar compte des del mateix moment i el mateix dia que vaig entrar a la banda. Em van acollir de manera espectacular. I res, no puc dir molt més que no sigui això. De veres que és com una gran família. Clar que sí. Vanessa, què t'agradaria dir a tot el món que està pensant? Sí, m'apunte a música, m'agrada tota la vida, vas tota la vida darrere de la banda, ja tinc un poquet més de temps. Què li diries?
Pues jo la veritat que aconsellaria a tots que vingueren a la música, ja no sols com a caràcter professional, perquè al final així la majoria som amateurs, sí que han vist la taula d'abans, que eren tots professionals, i la veritat, això també, és un món que jo crec que deu de viure d'una manera intensa, el que és ser professional en la música, però de cara a gent com nosaltres, que són amateurs, també dir-los que vinguin, que s'ensenyen, que al final jo crec que ja no sols és una ensenyança a caràcter personal, sinó grupal. Ens ajuden moltes més coses de la vida, com pot ser la feina, perquè no sols treballem a soles, sinó que treballem amb més companys. I així passa el mateix. No eres el millor tu soles, però en companyia de tots sí que la veritat que arribem a fer coses molt ben fetes. Molt bé, paraules sensates. No, és veritat. Bueno, pues ja que continuem endavant, tenim... Bueno, ara ve el futur, immediatament després d'esta xicoteta pausa que hem de fer. Però bueno, jo crec que tenim així la millor... Bueno, tota la corda de trompes, no? I el veterano de la corda de clarinets. Un aplauso per a ells, continuem endavant. Històrica per a la guitarra, Rasida, de Liberto Benet, és una marxa mora també des de fa uns anys, però forma part de la història d'aquesta gran societat musical, que és la Societat d'Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. Es contem, en aquest moment, pues, i a gaudir de la millor música escrita per a la festa de Morosa Cristià. Una preciosa marxa mora. No, m'agrada, sí, m'agrada moltíssim. Octavio. Tindrem ocasions d'escoltar la sencera, esta preciosa marxa Rasida de Liberto Benet. Bueno, pues història viva de la Societat d'Escola Musical de la Santa Cecília de l'Olleria. Pues ara és el moment de parlar. Tenim des de fa, és que m'agradaria tindre el programa en streaming perquè pugueu veure, tenim des de fa 20 minuts tota la banda jove sentada i tot el cor de l'escola, pues, per lo menos 20 o 25 xiquets que s'estan portant de categoria. Jo crec que aquest aplauso és per a ells. Bueno, pues continuem pues, en músics que acaben d'entrar, que estan a la banda jove. Bueno, pues la primera, Noé Barroso, buenos días, ¿cómo estás? Hola, bé. Molt bé, encantat d'estar. Tu què toques? Jo clarinet. Molt bé, anem a escoltar primer ja també, no? Sí. Molt bé. Com t'ho passes en una banda jove? Molt bé. Què és el que més t'agrada? Tocar els amics i tot. Molt bé. Què prefereixes, els concerts o el carrer? El carrer. Ah, és normal. És normal. La següent convidada, Marisa Gaspar, bon dia. Bon dia. Molt bé, tu què toques? Jo la flauta més bé. Què és el que més t'agrada de la banda jove? Pues tocar en tots. Uh-huh. Vull dir, passar-me bé, vull dir, no sé. Ara que no ens oi, ara que no ens escolta. Si aquesta és més exigent o no? Que va, és bons directors. Molt bé. Sí. Esteu contents? Sí. La veritat és que la banda va molt bé, no, Xavier? Sí, molt content. Què destacaries del teu col·lectiu? Sí, bueno, jo el que m'agradaria destacar sobretot és tots els de l'alumnat que té que compaginar la tasca de tocar en la banda jove i que ja estan dins de la banda, no? L'esforç extra que tenen que fer, perquè de vegades els assajos quasi que van uns a continuació dels altres i portar aquest ritme, la veritat és que és digne d'agrair. La veritat, gran part d'ells sí que compleixen. No, clar. I en la banda tenen el seu paper, però evidentment en la banda jove són fonamentals, són pilars, són els solistes, no? Clar.
Molt bé. Aquesta tasca. Home, estaves dient, és que a voltes els assajos quasi, quasi se van un darrere l'altre. Sí. Evidentment els teniu preparat així, no? Sí, però, sí, sí. Per a que puguin estar... Sí, perquè... Ramon i jo moltes voltes a vegades, no, però com ho fem? Ara anem un poc el que se n'hi tema, però bé, molt bé. Compaginar. Jo m'he donat compte de que l'escola estan fent molt bé les coses. Hi ha alumnes vostres, evidentment, hi ha un gran plantell de professional, però hi ha alumnes que, com diu en Muñol, que ja rascan, que ja sí, sí, estan sí. Arribant. I volia que me presentaris, per favor, els dos següents convidats. Mm. Sí, doncs tinguem a Josep. Josep Esparza, bon dia. Bon dia. Què tal? Molt bé. Molt bé. Tinguem a Trompera, trompetero, artista. Tinguem a... Bé, ells dos ja fa temps que estan en la banda, ja són alumnes de conservatori, ja sí que és de veres que tenen un gran potencial i estic molt content d'ells. Molt bé. Daniel Montpoc, què edat tens? Jo tinc 16 ara. Sense ara. Molt bé. Estàs estudiant? Sí, al conservatori estic fent quin de professional. Molt bé. Bueno, com era poc és. Enguanya, perdona la meva curiositat, estàs estudiant també primer de batxillerat o...? Sí, primer de batxillerat. Bueno, molt bé. I tens temps de dur endavant molt bé el conservatori, evidentment, de cursar els teus estudis reglats de batxillerat, però a més acabes de guanyar el Premi Ciutat d'Ontinyent en l'especialitat de Bellmetall. Sí, sí, molt orgullós estic. Hi havia molta competència? Pues sí, realment sí que n'hi havia, perquè som massa en Bellmetall, perquè el Premi Ciutat d'Ontinyent divideix en Bellmetall, fusta, piano i els de cant. I, bueno, sí que n'hi havia competència i això, però jo penso que tots fem el mateix esforç i tinc la mateixa il·lusió. Perfecte, però estàs content del treball sí, realitzat, sí, vull preparar bé les audicions. Sí, sí. Entre els teus plans continuar preparant concursos de joves intèrprets, què creus que això aporta coses als teus estudis? Sí, bueno, jo estic més centrat en el batxiller, més que la música, perquè... Ho faig molt bé. Perquè jo m'ho vull dedicar al final, però la música jo crec que és un pilar fonamental de la meva vida i que sense ja no seria el mateix. Molt bé. Anem a escoltar la banda jove, que evidentment ja no esteu, no. Però m'imagino que fa uns anys seríeu un pilars fonamentals, no? Sí, sí. La banda jove passava molt bons ratos i m'ha ajudat a formar-me com a músic, també. Molt bé. Què li diries a tots els xics que estan ahí? Bueno, pues de certa manera, pues, passant per un camí que vosaltres ja l'heu fet. Sí, que continuen, que val la pena, que jo ho agraïs. Molt bé. Josep Esparza, bon dia. Bon dia. Tu toques el bombardí, no? Sí. Conta'ns un poquet de la teva experiència. Com l'agarrares? Pues jo, quan era xocote, quan soc tan burro, pues vaig fer l'instrument més gran i tot la cua. Però quan em va mirar la boca, i si més gran que jo. Vaig dir, home, pues agarraré pues, el més xocote del bombardí. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, hem de dir que de burro res, eh? Primer premi amb màxima puntuació del concurs de tubes i bombardins de la Vila Joiosa en 2013 i en 2015, sí. Con lo cual de burro res. Sí. Tu vols dedicar-te professionalment a la música? Sí, jo vull seguir cursant en superior i continuar en la música. Però de qui són els teus mestres? On estàs estudiant? Jo estic estudiant al mateix lloc que Dani, al Conservatori d'Ontinyent, i estic pues, estudiant en Ximo. Molt bé. El concurs de la Vila Joiosa, de tubes i bombardins, és el més important d'Espanya. O sigui, t'ho dic, però és que no és un concurs normal. Sí, jo estic molt agraït que tingui la sort que si la comunitat valenciana pues, hi hagi un concurs de tubes i bombardins. Perquè és molt important. Bueno, jo crec que són el futur de la banda, no? Anem a dedicar-les un aplauso. I Noemí se'n van corrent d'en Xavier Cerdà perquè tenim en l'escenari a tota la banda jove. No, espera, mestre, que tenim temps. Farem un aplauso lo suficientment llarg perquè volen temps a preparar el cor i tot. Què anem a escoltar? Sí, pues anem a tocar una peça, és una cançoneta que forma part del repertori infantil que va fer Paco, Francesc Cerdà. Es diu El Bosser Pepe i es va fer per a la trobada d'escoles en valencià i el tornar a fer ací del poble, doncs l'han recuperat. Així que és un any que la teníem ahir, però la banda és una cançoneta molt especial. Molt especial, però també... Bueno, doncs m'ha ajudat
l'Anna García Montó, a més vull agrair-li molt tota la, com ha facilitat la producció del programa, però me va tirar peces que jo crec que, pues això, pues, els meus amics, Rashida, el Gosset Pepe, són peces que formen part de la història de la societat des de fa molt de temps, no? Sí, sí, per això volem ensalçar-les, no?, d'alguna manera, no? Perquè són nostres i és, pues, això, mantindre aquest patrimoni, no?, personal, que creiem que és molt important. Molt bé, doncs pues nada, un aplauso per acomiadar-vos i esperant la vostra actuació. Anem a escoltar en directe, un aplauso per ells! Anem a escoltar el cor, és el cor de l'altra escola, de l'escola musical de Sillería, no és la coral que hem escoltat abans, és el cor de l'escola. Evidentment, els membres de la banda juvenil també donen la signatura de cor, per ells estan tocant, interpretaran el Gosset Pepe de Francesc Cerdà, el director és Xavier Cerdà Micó, però jo vull agrair el reconeixer el treball de Carmen Ajita, que és la que ha preparat a tots aquests xiquets. Estem ja pràcticament preparats, però esperarem tot el que faça falta i bueno, estem ansiosos de poder gaudir d'aquest gran plantel. Pues ja estan preparant, mestre, quan vostè vulga, el Gosset Pepe de Francesc Cerdà. Santa Cecília de l'Olleria a tots, sota la batuta de Francesc Cerdà, i reconèixer també un aplaudiment pues, el bon fer de Carmen Ajita, que ha preparat tota la gran xiquilleria. Un aplaudiment per a ells. Enhorabona. Felicitat i tornem de seguida, ja pràcticament acomiadem el programa. Enhorabona, quin plantel de futur de l'entitat i bueno, impressionant la cosa que han fet. Interpretació del Gosset Pepe. I ja estem pràcticament pues, caminant cap al final del programa, que era el 1990, un programa fantàstic. Quina il·lusió, quin present, quin futur en la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. President, enhorabona, Manolo. Uau, em cau la babeta. M'agradaria que veig poder veure la gent conforme tinguem el saló d'assajos, això està a tope. Al final, la música és important, però encara és més important la finalitat de la música, que és fer feliços a la gent, unir a les famílies i passar un bon moment. Simplement, jo veig el que tinc davant, estic molt orgullós.
Jo, la meva, jo estic molt feliç d'estar així, t'ho dic sincerament, president, Manolo Cerdà i Ramon. Ja t'has donat compte com són, eh? Tu i jo som forasters, així. És impressionant, no, t'ho dic, és impressionant. Estan tots a una. És especial, no hi ha problemes, tot fàcil, ràpid, corporatiu. La gent respon, en seguida, la indolència, si no saben això què vol dir. Jo des de la primera temporada que va tindre i vull reconèixer la seva aportació, Clara, en la producció, he tingut una producció però a nivell premium, o sigui, estaven pendents de tot, absolutament, jo m'imagino que tu en la banda, en xiquets com Josep Esparta i com Dani Montó, aniràs en moto? Clar, és que per una part està el tema social, que hi ha dos que són molt corporatius i molt solidaris entre ells, i després està el tema musical, que gràcies a tota la llavors que està fent l'escola, si el sentit d'aquesta societat el té el nom, escola musical. Sí. Moltes de quatre que som una escola, també. Però és que en el fons l'origen de la banda estava en una escola, però és que avui en dia conservo el nom amb molt d'orgull, perquè és que a més és el motor, com s'ha dit avui, i entre ells ja hi teniu reflectit a gent que està espantant molt fort, com els dos músics que acabo d'entrevistar. Sí, Josep Esparta, Dani Montó... Josep i Dani tenen, bueno, Dani ja has vist que ha tingut el premi recient, i Josep està guanyant ja premis a nivell professional i vol dedicar-se a això, però la veritat és que estem molt orgullosos i tots els que es prenen per darrere. Sí, doncs no, que n'hi ha... És que al final, l'important és el que està comentant Manolo, és que la música, fer música en grup no sols és la música, és a dir, a través de la música es aconsegueixen llaços d'amistat, llaços emocionals, no? I això és el que fa que puguis guanyar un certamen i si no guanyes, que no passa res. Que no passa res. Evidentment, si no se guanya no passa res, però aquest ambient, aquest dia de després, aquest dia d'abans i el que s'ha viscut per arribar fins ahir, això no té preu, això no té preu. President, Manolo Cerdà, esteu en un moment dolç. Avui sou actualitat en la premsa escrita del món mundial. La veritat, i ja t'ho havia comentat, a banda de músic, vist la veneta comercial. Per això volia aprofitar també les audiències que et dona el teu programa per a comunicar i a dir a tota la gent que avui hi ha un CD de la banda a la publicació del Levante, que són 40 bandes, 40 CDs de 40 bandes que formen la col·lecció de bandes de més de 125 anys, i ahí estem nosaltres, i els que ens queden. Molt bé. O sigui que avui esteu en tots els quioscos acompanyats del diari Levante. El superdomingo de demà no té res que veure amb el supersábado de hoy. No. A València que... La notícia, el titular, està en la diaria. És que avui la tenim complet. Se n'anem a la diada, està a l'Esprà, que és la diada de la Vall d'Albaida, la famosa diada que fem anualment. La comarca és una que té sentiment de comarca. I així quan hi ha algo, pam, ens queda a les tots. I se n'anem a Montalemena, al costat. D'ací saludem a companys que han organitzat la diada. Pobre preciós. Ahir també farem el programa en directe, però damunt era una activitat per al Centre Educatiu d'Ensenyances Infantil i Primària. Vingueren els xiquets de 5è i 6è de primària i farem el programa. I un record molt guai de l'experiència a Montalemena. President, projectes de futur. Projectes de futur? Això no s'acaba. Quan farem el certamen? El tema dels certamens, ahir també cal mencionar a l'amic Raül, que és el, com li diu el mestre, el dinamitzador de la marca. El dinamitzador natural. Dinamitzador. Si no ho munta com boix, doncs faig que no estiga. Al final, el projecte que tinguem ara a primera vista és el concert que li fem homenatge tots els anys al ja nombrat anteriorment director Liberto Benet. Anem a fer una gala lírica, no, mestre? Sí, mira, això mos ha faltat per tant. Que xulo. No, ara és el moment. Quant és la gala? Pues, bueno, és, com estava dient Manolo, és el concert en homenatge al mestre Liberto, que està funcionant, serà en guany el dia 13 de juliol. I havíem estat
pensat, i ja ho tenim pràcticament tancat, de fer una gala lírica en cantants solistes. Sarsuela i òpera. Molt bé, molt bé, molt bé. Hi ha que pensar també la gent més major, el concert dels socis, aquests concerts que agraden i que són un èxit. Sí, que feia molt de temps que s'havia fet en aquest concert, sempre s'han fet coses, doncs van fer-ho d'Andreu Baló, anteriorment en els altres ministres s'han fet música de pop, o sigui, sempre s'ha fet música alternativa, i més venint d'un certamen i de tanta seriositat, no és que això no ho siga, sinó que volem fer coses alternatives a lo que han fet, no? I ja està de molt. Des de la teva experiència com a director, què aporta les transcripcions, la zarzuela, fer de quant en quant un àrea d'òpera als músics i al públic? Pues mira, l'altre dia quan està... Clar, farem, acompanyarem a solistes, però també farem el repertori de sempre, l'obertura del Tambor de Granaderos o l'intermedio de la boda de Luis Alonso, que això són peces sagrades de la lírica espanyola, no? Què és el que aporta fer transcripcions i fer música lírica i fer... Pues mira, a veure, no podem estar sempre fent coses noves, originals i oblidar-se. La gent jove té dret i a conèixer repertoris clàssics, i si no és a través de la banda, em pense jo que estos repertoris clàssics, si no vas al conservatori o en la banda de volta en quan. A mi m'agrada una de Calina d'Arena en el repertori, no m'agrada tancar-me soles en la música contemporània de banda, ni en la música moderna, ni... m'agrada diversificar. I crec que ara, antigament, només se feia això, eh? Sí, sí, no. I han passat de no res, de tot a no res. Ara pues, ja queda anar, pues, donar-nos a conèixer almenys les peces. I hi ha molta exigència musical, en aquest repertori. No, no. I jo crec que forma part del camí per a fer-se músics, no? De conèixer el gran repertori espanyol. Si toques quatre sarsueles i quatre preludis i quatre intermedios, després vas soles, toca l'altre i vas soles ja. Perquè és com més compromès el registre, l'afinació, la velocitat, estàs fent de violí, si eres madera... Molt bé, teniu la gala lírica. Què més coses, el president? Manolo, Manolo Cerdà. Quan acabem el tema, som una banda que anem completet. El mestre, tinguem que programar-se any a any, perquè tinguem molts compromisos a nivell de conveni amb l'Ajuntament i tal. Després del Festival de Liberto ja fem, preparem el concert de Santa Cecília, que normalment en el concert de Santa Cecília ja han tirat una mica... sondejat a quin certamen anar l'any que ve, no, mestre, perquè si no... Però si ells em diuen que no, però jo dic que sí. Al Sant Peu, tio, al Sant Peu, que vas deixar-te la mitja de la banda per camí. Descanseu. Està clar, i es comencem ja a programar tots els projectes que tindrem cap al 2020. Quan tinguem una agenda de concerts ja prou tancada, després depèn ja del que nisca i on ens triem per al 2020, està clar. El 2019 l'acabarem, la inèrcia que portem, i molt bé. Molt bé, fantàstic. Què t'agradaria dir a tota la gent que avui ha conegut per dins la vostra societat, lo viva que està, el futur que té i l'extraordinari moment social i artístic que esteu vivint? Doncs no m'agradaria repetir el que han dit els meus companys, així la porta està oberta. Per a tots, som una societat molt flexible, molt dinàmica. També voldria dir a la gent que té alguna cosa a aportar i tal, però som una societat que estem oberta a rebre qualsevol manera que tinguem de millorar. Val? Jo, vos heu dit, dins del micro, fora del micro, estic molt content de veure la gent com a resposta, a veure tota la gent que hi ha així, veure famílies completes, i al final, jo ja vaig dir l'any passat que vam fer una entrevista, que per mi el més orgullós seria alçar un premi com a president, doncs això és una cosa més. I que si això segueix així, a mi tingueu pel que vulgueu. Com a president, com a músic, com a el que sigui. Que boniques paraules, aplaus a mi! Estic molt agraït de tornar-te a veure. Jo també t'estimo molt, t'admiro moltíssim.
Però avui m'heu parat fantàstic. Fa molts anys que ens coneguem i a vegades has acceptat vindre a l'Olleria i conèixer esta nova societat. Ha sigut un plaer. Nova societat, em referir jo, perquè no havies estat encara. No havia estat, coneixia el que me portava. Perquè és molt vella, És com la banda más como el turrón más sí, caro sí, del mundo, esta es la banda mejor del mundo. Bueno, pues fins així arribem. Vull donar l'enhorabona i les gràcies. Les gràcies primer de tot a Ramon, perquè m'ha dit, vine-te i anem a fer un programa a l'Olleria. Ha sigut un plaer, enhorabona, sou molt grans. I gràcies al president, gràcies a Ramon, a Manolo Cerdà, però també a tots, a Isabel, a Xavier Cerdà, a Sofia Oviedo, en fi, a tots els que estan espentant, els professionals, els xiquets, els que venen, perquè entre tots feu gran la Societat Escola Musical Santa Cecília de l'Olleria. No canvieu, continueu així, que aneu molt bé. Aquest aplauso és per a tots vosaltres i moltíssimes gràcies. Mostra de la flexibilitat i de la diversitat de repertori que aporta el mestre Ramon García Soler. Bueno, pues el camí de les garlandes, una peça, bueno, pues allí està el Ramon García Soler dirigint a tots i la banda sinfònica acompanyant a aquest cantautor que és Andreu Valor. I bueno, s'acomiadem en aquesta peça que demostra pues, el moment que viu i la quantitat de coses diferents que són capaços de fer i dir que este programa, que era el 1990, ha arribat de la mà de Raúl Buigues, de Andrea García Arte, de Pere Alapón, que estava en producció. Moltíssimes gràcies a Clara per tot el que s'ha ajudat en la seva producció. Nivell premium, no puc dir més, és que ha sigut molt fàcil conèixer per dins tota la societat. I bueno, ens acomiadem en camí de les Garlandes i de nou un aplaudiment per a vosaltres. Moltíssimes gràcies.